Segon regal de Nadal. Bueno, bueno. Ui, regal tou, eh? Quina il·lusió, els regals tous. Què passa amb el regal quan és tou? Bueno, pues que mai serà una PlayStation. Bueno, aviam què serà. Hi ha nervis. Oi, a veure... Hombre! Uns mitjons! El pack de 3 mitjons. Mira que maco. 5 raia. Fallo de concordança, no? Si és 5 és ratlles, però bueno, allà ells amb el seu màrqueting. Això es fa també, tatxar el preu. Tatxarem el preu, perquè si arrenquem quedarà aquí malament. Tatxem i així no es veu el preu. Bueno, però si t'hi fixes bé, 3,60. Per aquests mitjons qualsevol preu seria car, jo crec, eh? Quin color tan juvenil, no? Aquests mitjons que et regala la tieta, la iaia, el tiet. Mira, escolta, t'he comprat uns mitjons que sempre fan servei. Que te'ls poses i et quiten 10 anys de vida. És com la pel·lícula aquesta d'Interestelar, que els astronautes quan van a la lluita perden 10 anys de la seva vida. Passa a ser un senyor gran si poses això. El Pedro Duque, aquest astronauta tan admirat que tenim. L'únic, que ara és ministre. Està a l'alçada, eh? Aquest senyor, tu li poses aquests mitjons i es mor. Perquè si li queden 10 anys de vida, doncs mitjons d'aquests, Pedro Duque, mort. Bueno, que bé, mitjonets. Ep, que m'han agradat, eh? No és que no m'hagin agradat. També, els farem servir. Vull dir que... Tens el tiquet d'això?